Fa poc el 324 va penjar un vídeo parant a persones pel carrer i preguntant-los per l'ús del català. Vale, és un tema molt important i que realment em toca de prop. I m'agradaria fer una petita incisió perquè crec que és important i si puc aportar una mica d'ajut a la llengua, doncs em sentiré molt contenta. No sóc cap experta, òbviament, però des del meu punt de vista entenc que si una persona parla català i una altra persona parla castellà, no és de mala educació que a aquesta conversa hi surtin dues llengües, és a dir, que la persona que parla castellà segueixi parlant castellà i la persona que parla català no es canviï el castellà, és a dir, que continuï parlant el català, la llengua amb la que se sent més còmode, posem per cas. És una riquesa de llengües que ens permet mantenir converses riques. Al mateix temps també crec que dirigir-nos directament en castellà a una persona que potser creiem que parlarà més castellà és un error, perquè jo treballo de cara al públic, al Teatre Victòria, i moltes persones se'm dirigeixen directament en castellà, els hi contesto en català i em responen en un català perfecte, és a dir, persones que eren catalanes, que se sentien més còmodes parlant català, se'm dirigien en castellà. Aquest és un error que fa que aquesta llengua tan maca que tenim es vagi fent petita, i no pot ser, hem de parlar-la, hem de lluitar-la, perquè sí, perquè ho hem de fer, culturetes. Parleu català i crideu en català, fulleu en català, canteu en català, cagueu en català, feu vídeos en català. Sisplau, és que està a les nostres mans i és molt fàcil, és parlar-lo. I la gent que el voleu aprendre, és que de veritat sou els millors. Molts ànims, culturetes, estem junts. Visca!